Soc lesbiana. Jo gai. I jo trans. Jo sóc bisexual. Jo sóc intersexual. Som lliures i iguals, amb les mateixes obligacions i els mateixos drets que tothom. La diversitat en l'orientació afectiva, sexual i de gènere ens enriqueix. Des de la Diputació de Barcelona, connectem els drets amb la ciutadania per construir municipis lliures i iguals. 28 de juny, Dia per l'Alliberament de lesbianes, gais, trans, bisexuals i intersexuals. Diputació de Barcelona.